El 15 de febrer es compleix el primer aniversari de la primavera valenciana. Ha passat un any des que els estudiants de l'Institut de Lluís Vives de València eixiran al carrer per a protestar contra les retallades en educació. La delegada del govern, Paula Sánchez de León, va enviar la Policia Nacional a sufocar aquelles reivindicacions pacífiques. Les xarxes socials bolliren amb una gran quantitat de missatges, denúncies, fotografies i vídeos sobre la brutalitat i la violència exercida per les forces de seguretat de l'Estat. aquella batalla campal va desembocar en una gran explosió de solidaritat. I moltíssima gent va acudir al centre de la ciutat per fer costat als estudiants, per no deixar-los sols. Els manifestants s'hi feren forts durant 7 dies. Exclamar contra la corrupció flagrant que ens governa. Contra les retallades en ensenyament i sanitat. Contra la violència desmesurada de la policia. Contra les detencions il·legals de centenars de persones. Per això estem ací. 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 Volem convidar-vos al concert que tindrà lloc al Palau de Congressos de València el dia 15 de febrer. Es tracta d'un festival benèfic, sense ànim de lucre. Volem aconseguir el finançament necessari per a que la plataforma jurídica Primavera Valenciana puga fer-se càrrec del seguiment de tots els expedients judicials de les sancions i dels recursos corresponents. perquè encara n'hi ha molta lluita per davant. perquè la primavera valenciana tornarà a florir molt prompte. Vos estem preparant una primavera valenciana que vos aneu a cagar.